del Col·legi de Doctors i Llicenciats, us dono la benvinguda en aquest acte en el qual celebreu el 40è aniversari. Us felicitem per tots aquests anys de perseverança, de fidelitat i bàsicament encoratjar-vos a seguir amb aquest agermanament entre dues llengües veïnes que la història moltes vegades ha ajudat i també ha separat. Moltíssimes gràcies per haver-nos escollit i sapigueu que aquí sempre serà casa vostra cada vegada que vulgueu celebrar un acte com aquest. Moltes felicitats i benvinguts a tots. La vostra acollida, per tant, aprofito que hi sou presents per reiterar-ho i per dir-vos això, que sempre és un plaer de poder venir aquí, en aquesta magnífica sala, que a més sempre s'omple i per tant sempre fa aquesta sensació i aquesta patxoca. Per tant, moltes gràcies i així mateix aprofito també per agrair a la Generalitat de Catalunya i la Diputació de Barcelona, gràcies als quals hem pogut organitzar aquest acte i en general la commemoració dels 40 anys del Cercle d'Agermanament Occitano-Català. I un cop agraïts als col·laboradors, passo a presentar una mica l'acte d'avui. Amb aquest vídeo volíem començar aquest acte. Aprofito també per saludar les autoritats presents, la Directora General de Política Lingüística, i per agrair-vos també a vosaltres, els assistents, avui aquí en aquest acte. De la FOC, Fundació, que també va ser un dels fundadors del CAOC, per tant ens podrà parlar de com va ser la creació del CAOC ara fa 40 anys. També imagino que ens parlarà de com ho veu avui, les diferències de fa 40 anys i avui. Al seu costat la Núria Baió, presidenta d'honor avui del Cercle d'Agermanament Occitano-Català, que ha viscut amb una gran intensitat molts moments de la història del CAOC i que en fi podrà portar-nos vivències que segur que seran de molt valor. En Jordi Peladan, a la seva esquerra, que és el president de Marpoc i exmembre del CAOC Occità. Sabeu que el CAOC té un peu a cada costat, això no s'ho diem és Can Barlat, una cama a cada costat. Doncs en Jordi Peladan ens parlarà de l'altre costat, de la visió de l'altre costat, diguem-ne, dels Pirineus, i del rol del CAOC i diguem-ne de com va jugar el rol del CAOC a l'altre costat dels Pirineus tant fa 40 anys com més cap aquí. I finalment Bernat Berger, president de l'Escola Occitana d'Estiu, que sabeu que és aquest lloc de formació temporal però intens, molt intens i necessari. Llavors el CAOC tenia l'oficina a la Verneda, en un edifici oval que li deien el Piramidó, a la 7a planta, al costat de mossèn Vallmor, que és passat fa molt poc, occitanista i bon amic de l'Enric. I treballava la Carla, a la qual l'Enric li va encomanar l'occitanisme, com també a mi, i un noi que després es va fer guàrdia civil. En aquella època ja es feien premeses de programes de més de 500 hores, sempre teníem voluntaris que ajudaven. Havíem arribat a tenir més de 400 socis i també socis occitans. I es feia la festa a Montsegó, amb tabalers, limones i pirotècnia. A l'hotel de Foix ens guardaven les cambres cada any. També es feia la pujada al Coll de Salou. Allà dalt, als primers temps, hi havia molts més occitans que catalans. Eren excursionistes que quan passaven veien que hi havia música i dansa occitana i s'hi quedaven. Aviat es va anar omplint de gent gràcies a les trameses, als cartells i a les pancartes que posàvem a la carretera. També recordo una anada a París amb la bandera occitana i davant del govern demanant més occità a la televisió. També recordo un 4 de juliol a la Cité de Carcassona per escoltar aquest gran grup gascó que ara també l'heu sentit, Nadal, acompanyat amb més de 200 cantaires de coral. Aquest grup és un exponent de la nova cançó occitana coetània a la nostra,
cançoners d'aquella època, cantants. Era la Rosina de Peira, el Mans de Brés, el Martí, la Jacques Melino, la Josiana, l'Eric Fraix, n'hi havia molts, també. Aquell dia també actuava l'humorista Padeno, vol dir Paella. Aquest senyor, en aquell temps, era el president de l'Institut d'Estudis Occitans i explicava acudits en occità. Tothom reia molt, tot l'aforo que hi havia a la Cité de Carcassona, tothom reia. La qual cosa volia dir que entenien l'occità i potser molt pocs el parlaven. Un gran esdeveniment va ser la Diada Occitana, que començà l'any 98, a Castres. Nosaltres hi vam començar a participar el segon any. Aquell cop van omplir l'autocar amb alumnes de l'Institut del professor Pere Manau Saumell, que feien un curset d'occità. Vam anar i tornar el mateix dia. Gairebé vam fer 750 quilòmetres. Arribàvem a casa a mitjanit, però llarga. Es feien jornades catalano-occitanes a Dunes, a Pàmies, a Nimes, a la Val d'Aran, on hi havia seccions del caoc occità. També participàvem a la Felibrejada del Perigord. És una festa molt maca, amb moltíssima gent, els carrers adornats, cada any amb un plet diferent. Els catalans feien, hi havia una gran desfilada que era una de les festes i activitats d'aquell dia de festa i anàvem tots vestits amb el tradicional català, amb les nostres banderes i molt contents. Allà havíem arribat a tenir 42 graus el primer diumenge de juliol. Diuen que és l'olla, el Perigord és l'olla de l'estat francès. Sempre hem tingut bona relació amb totes les entitats que posarien la llengua d'or i sempre amb la mateixa finalitat. Fer conèixer Occitània als catalans i Catalunya als occitans i sobretot la nostra història comuna. En els programes ja s'informava dels llocs i on anàvem, a l'autocar cantàvem en occità i català, tot ensenyant com es pronunciaven les cançons occitanes. Ja feia anys que s'anava a l'Escola Occitana d'Estiu i l'Enric tornava carregat de noves adreces i alguns nous socis. També, com ara, s'hi portava un grup de música catalana per la seva festa de comiat. Els viatges del caoc per Occitània sempre es procurava que ens rebessin o l'alcalde o alguna autoritat del poble. Com que sempre dèiem que no teníem el francès, els nostres acompanyants occitans ens traduïen els discursos oficials del francès a l'occità. Era una manera de donar prestigi a la llengua i que se sentís a llocs que no hi era sempre present. L'Enric sempre feia els seus discursos en occità. També sempre demanàvem els fulletons i guiatges dels museus en occità. L'any 94 vam venir al carrer Providència amb una mica més d'espai i els jubilats de l'Enric van augmentar les activitats i les persones que l'ajudaven. La tasca més important del CAOC començà el 2008. Les classes de llengua occitana, de les quals ja n'han sortit durant aquests 10 anys molts occitanistes que coneixen l'Occitània, la seva llengua, la parlen i escriuen. Alguns d'ells són ara professors d'occità al CAOC. N'hi ha per aquí també. Finalment, només em queda donar les gràcies a la nova Junta per haver continuat la tasca de l'Enric Garriga Trullols, però amb una visió més jove i renovadora i amb un clar esperit de lluita i de treball per la cultura occitana. I també gràcies per comptar sempre amb mi. Núria, pensi que és un moment de ballar la paraula al nostre col·lega Jordi Peladà. A la vez, Jordi, que nos puntos? Per io, du parlar l'occità. Donc, per io, el CAOC, d'abord, es cadeix de saludar dos persones, una occitana i una catalana. Vorrei dire che mi ha marcato del costare occitano il compatriota di Nîmes, che si suonava Robert Raffon, che aveva un'intervista qui in Italia. È stato un professore all'Università di Montpellier
és un home que per sus escrits i sa visió política i també son idea que sostenia els catalans d'un domaine d'arc latin, és a dir, econòmic també, mesclar economia, la llengua i la cultura per fer finalment una força dins Europa, perquè la forma era una força europea. Donc, son idée era d'aquel arc latin. Et puis, je voudrais saluer donc Enric Garriga, parce que c'est quelqu'un qui m'a porté à Picon. D'abord, m'a fait connaître ce qu'est le catalan, parce que quand on veut dire que dans notre État français centraliste, arrivant, c'est pas militant occitan, et quand era un jove, c'est probable que vous connaissez l'occitan, mais era pas mal, parce qu'en France, on peut vivre sans parler occitan, malheureusement. Donc, à l'Institut d'études occitan, à guerre resclases, parce que cada ambassade qu'il y avait, le seigneur Garriga venait une délégation des Catalans et prenait la parole pour présenter le carreau, c'est d'aggermanament, d'affairament, à dépendre de la langue, occitan catalan. Et à quoi période c'était une découverte, parce que m'essayait à viser, comme c'est dit tout à l'heure, dans quelle histoire commune, à quelle histoire qui aurait pu être tout autre. C'est-à-dire, mon pays, c'est toujours au sort de la bataille des Murets, des cas comme quoi, qui aurait pu changer le cours d'Europe. Il y a l'importance des troubadours qui vont en a de Catalogne et d'Occitanie, des partout, donc à quel ensemble culturel et linguistique qui per eux était une révélation. Et donc, c'est salut de la mémoire de Robert Laffont et d'Henri Garriga, j'espère qu'accord me semble symptomatique d'aquelle amistad occitano-catalana, c'est-à-dire notre vieille de vivre ici aurait pu être mai liga, pour l'histoire n'a décidé autrement. Et donc, quand nous avons deux sections, mais qu'on peut dire qu'à cause du dynamisme de la section catalane, la section occitane perd manque de raison est au moins flaque. Donc, et surtout dans les dernières années, c'est-à-dire pour ma mémoire, le dernier président présent au chaos occitan, c'est appelé le semestre. Mais desprès bon, il n'y a pas grande cause. Or, est dû à force cause, force facto qui peut intervenir. D'abord, j'ai tout à l'heure une mène de centralisme français, c'est-à-dire difficile, mal ici, de travailler dans notre État français entre différentes régions. C'est-à-dire une région offre dans son entrée, mais l'interrégionalité n'est pas gagne possible. C'est-à-dire est difficile de donner une image d'Occitanie toute. L'Occitanie toute est d'un État français une trentaine de départements, tout ce qui est sud de l'Aige, també la Canada d'Occitane en Italie et le reste de la Vendaragne en Catalogne. Donc tout d'accord est difficile de grouper sous une métisse, on va dire, on ne peut pas dire poudé, mais aussi sur une même entité, de faire accord parce que notre bien de fonctionnaires de l'État français ne permettait pas. C'est-à-dire, c'est pas. Vous avez vu, bon, c'est que presque Occitane est en barrière, mais par l'Université Occitane d'Estier, també mal réussi d'avoir l'ajout
des régions où c'est pas implanté, c'est-à-dire bon, avec une région qui est sortie d'ici, Occitanie, on appelle encore Occitanie, on appelle l'union des deux anciennes régions de l'Est française, mais Occitanie, qui pouvait nous faire placer, que nous est reconnu, mais qui met des fois une bonne part du territoire de la culture occitane, c'est-à-dire la Provence, le Limousin, l'Aquitania, l'Auvergne, qui sont des territoires occitans comme nous autres, à part entière, comme se dit, et qui, au final, sont pas représentés et ont l'idée d'être fort occitanie, ce qui est historiquement une aberration. Donc, Perrier sembla magazine de faire vivre le chaos occitan en causa qu'il grand expandi et també le manque de conscientisation de la langue encore des étudiants d'aquella région, c'est des punyades d'occitanistes, c'est-à-dire cada un de nostres caires de faire des causes, mais n'avait pas comme vous autres aquella adhésion à notre langue, à notre culture, à des sentiers de langue et de culture. Mais justement, j'avais vu le Caroc. Perrier est important, force importante, quand le Caroc venait en nostre, il y avait des codes de réception officielle. Et c'est veut dire que vous érigez force très bourra, qu'a entendu Henrique qui parlait en occitan, et les esquerres d'occitan, d'érigir d'occitan, n'étaient pas capables de sortir 13 mots en occitan. On disait, oh, vous comprenez, mais vous ne savez pas, bien que Caroline se le parlait, alors elle même parlait français. Encore, elle a un sentier important pour nous autres, c'est-à-dire que l'occitan permettait des relations avec le catalan, donc un effort, mais que le français. Donc, derrière l'expérience del Caroc, c'est un moment fort important. Je pense qu'avec l'association, toute la vie d'avant elle était continuée, donc, derrière, je dirais, visto Catalunya e visto l'Occitania. Desencusarezza per avanzo a chi la forma di non parla adesso, penso che sarebbe pas che era un tavolo ridotto, e scarato infine è ridotto almeno, e dunque abbiamo apprestato che serio, che space verdaderamente un'apertura a una discussione che seria più leve che una conclusione. E pas la capacità di Jordi aqui per improvvisare dunque può leggere ciò che abbiamo preparato. Signores e donos, è stato un piacere per noi di venire a Barcellona e voi è anche un mai gran piacere di venire per celebrare come vicepresidente della Scuola Occitana d'Estiu i 40 anni del Caroc. Celebrar aquel anniversario e celebrar l'amistà occitano-catalano e també mai de 40 anys d'escambis, la nascença d'una lunga e fructuosa collaboració entre catalans e occitans al dintre de l'Escola Occitana d'Estiu. Gairebé 3 l'ha debut, fa 45 anys, abans la nascença del Caroc. Los catalans hi fogueren presents en la persona del pobre Enric Garriga Trullols, acompanyat de qualques amics, e es a se demandar si l'idea de la fundació del Caroc s'afortigue pas a l'Escola Occitana d'Estiu. Los 40 anys del Caroc això vol dir 40 anys de la seva presència a l'Escola Occitana d'Estiu, de continu, sense ne mancar pas uno, 40 anys de cooperació, de partenariat, d'ajuda, de sostén, de treball mà dins la mà per aparar e il·lustrar la llengua e la cultura occitanos, la nostra cultura, la nostra civilització.
e Leoé seria pas estado Leoé e Beleu se seria escantido senza aquele presencio amistoso e activo. Occitans e catalans, dos pobres bessus, no herits de la pupo de la meteixa civilização que os fracassos da história de separaram. Occitans e catalans, uma amistade que perdura d'un pays d'edat mediano, que dempuei l'un sostengue l'altre, lo fraire, lo germà, quand lo manastre l'aclapava. Occitans e catalans que se tornam trobar cada any d'un pays mai de 40 anys a l'escola occitana d'estiu, per far viure la llengua occitana, per la far viure e la viure. Viure la llengua e viure amb l'altre, l'amic, lo fraire, lo mio egal, che rispetti e che mi rispetto, che mi valio so ca e che li vali so che. La gioia del riscontrare, gioia di scambiare, gioia di parteggiare, gioia di nos enriquecer l'un l'altre, gioia d'essere umans. Senyes e donos, a un'epoca trebulo, violento, barbaro, che il mondo crinco di per tutto, che la vieillos trevos dels aces escurs tornano sortir de la neit, che pujo rasiranzo, che la civilizzazione trantaglio, occitans e catalans, d'un pays 40 ans a l'escola occitana d'estiu, continuiam de chiliar as peiros d'un mondo miliu, che si opas l'u dels mercadiers e de la finanza, che los pobres hi hagin el dret de viure chiliats, lliures, dignes, humans, un món en què s'hi pot viure sense essere obligat de esputir l'altre, un món del respecte mutual que cada un hi pot guardar la seu pensado. Occitans e catalans en promoure la nostra llengua e la nostra cultura, obram al salvament d'un tros d'humanitat, d'una civilització, la del paratge e de la convivència, mai d'un cop escanado, mas tutto vivo di nos nostres cors. Senyes e donos, és un nostre deber de continuar. Visco Catalunya, visco Occitània, visco la nostra amistat. I ara, per concloure aquesta primera part, m'agradaria donar la paraula a en Joan Amorós, que va ser fundador del CAOC ara fa 40 anys i actualment és president de la Fundació Occitano-Catalana, si ho dic bé. Joan, què ens en pots dir de tot plegat? Bé, jo en primer lloc agrair a l'actual direcció del CAOC que ha tingut la gentilesa de convidar-me a venir en aquest moment. També agrair aquí la presència dels representants de la Generalitat, que això és molt important, i també agrair aquí la presència de la Núria, que és la gran persona que jo he conegut aquests últims anys, que jo ja no em dedicava tant al CAOC, però que ella no ho ha dit, però ha sigut també una ànima del CAOC, una ànima de zona amb l'Enric. Crec que és de justícia, d'alguna manera, retre homenatge a l'Enric Garriga Trullols, perquè ell és el que, de fet, va agafar la màxima empenta del CAOC i també en els iniciadors. Esclar, jo us puc parlar més que ara dels inicis, perquè és quan jo m'havia posat molt a fons amb això. I això es pot dir que és una cosa que va venir per 3 llocs diferents. Va venir a través de Batista i Roca, de l'Enric Garriga i de mi. De fet, jo puc parlar per mi, perquè és el que conec més bé, i com que sempre he sigut una mica i he preferit i tot això, i la història sempre m'ha agradat, havíem passat al llibre del Ferran Soldevila de la història de Catalunya. I esclar, sempre m'havia cridat l'atenció als lligams amb Occitània. Comença la quantitat de lligams que els nostres comtes hi han anat fent allà, no amb guerra, sinó amb acords matrimonials i coses d'aquest tipus, que sempre és més agradable, i això sempre m'havia
diguéssim, esperonat a veure què, no? I després, una altra cosa que m'influïa molt en mi va ser la revista Palestra. És una revista que havia fet el Batista i Roca amb una edició dels anys 30 que a mi sempre em va emocionar perquè hi havia un mapa del conjunt dels països catalans i occitans, no? I ja tot sumat amb les diferents regions, tal. Allò era un mapa per somiar, però com que els catalans occitans sempre som somiadors, una cosa que hem d'evitar és somiar truites, però de somiar hem de somiar per fer un món millor i sobretot un país millor, no? Llavors, a partir d'aquí va ser que a mi em va passar pel cap de dir, per què no creem un premi així occitano-català, tipus literari, i jo em vaig anar a veure amb el Joan Triadú, que tenia molta amistat. He de dir també que l'any 61 havia conegut amb el Batista i Roca perquè vaig anar als Jocs Florals de l'Alguer i vam coincidir a l'avió i ens vam fer amics i teníem una certa relació, esclar, jo era molt jovenet i ell feia la generació ara que hi havia un jove que estava, diguéssim, engrescat amb les coses catalanes i tal, i com que vaig fer de presentador als Jocs aquells a l'Alguer i tot plegat, doncs ja feia gràcia i vam tenir una mínima relació. I llavors, quan es va parlar això del Joan Triadú, que havia tingut molta amistat i molta relació, em va dir, home, escolta, ara el Batista i Roca acaba de tornar, tu, de l'exili, doncs vés a parlar amb ell, perquè ell tenia idees sobre això, no? I vaig anar a veure amb el Batista i Roca. Llavors, jo com va dir, escolta, hi ha també un jove per aquí, que era l'Enric, que també té interès en tot això, perquè no ens trobem. I ens vam trobar tots tres, vam tenir una trobada, em sembla que va ser el col·legi d'advocats, no recordo malament, i allà doncs vam decidir tirar endavant això. I el primer que ens va passar pel cap és de fer una crida per a que la gent s'hi apuntés, no? I com que jo havia sigut un dels fundadors del diari Avui i tenia peu al diari Avui, doncs vam començar a publicar la crida, vam fer una crida que la vam signar tots tres, el Batista i Roca, l'Enric i jo, vam fer una crida. No sé si vam aconseguir també que la firmés a la Fona, ara no me'n recordo ben bé, però vam fer una crida perquè la gent s'apuntés a la idea de fer alguna cosa conjunta amb els occitans. Encara no tenia nom això, no? La crida occitano-catalana. I aviat, a poc, i cada setmana el diari Avui publicava la llista. Cada setmana publicava la llista. I sé que havíem arribat a més de 700, més de 700 inscrits, i llavors va ser com ja vam dir, escolta, tu, ara ja podríem posar en funcionament una mena de comissió constituent, etc. I vam començar a fer això. Llavors hi va haver una reunió abans que aquesta, que es va fer a Perpinyà, i l'Enric no va poder venir perquè l'Enric tenia també velleïtats polítiques i es presentava de senador i encara me'n recordo l'eslògan d'ell que era divertidíssim perquè deia Ninat, dic, vols pota, Garriga tot Déu. I llavors l'home no va poder venir a Perpinyà i allà doncs va venir molta gent d'Occitània i hi havia el Garrafón, el Pere Lagarde, hi havia el Passamés, hi havia molta gent. I després hi va venir també un altre personatge important, que és l'Esteve Albert. I a l'Esteve Albert li devem el nom del CAOC. Aquesta és la realitat. O sigui, me'n recordo que vam estar discutint allà què li posem, tu, tal. I allà l'Esteve va dir, escolta, tu, foteu-li cerca de germen occitano-català, home, que la gent el que vol és agermanar-se. I llavors vam estar discutint, perquè clar, en occità no es diu agermanament, es diu afraïrament. I vam estar discutint allà fins que al final va veure, però que les sigles sí que coincidien, no? I va dir, doncs vinga, va, endavant. Un altre personatge important d'aquests inicis va ser el malaguanyat Josep Maria Montaner Pasqual. Josep Maria Montaner Pasqual, que era, en aquell moment, estava posat en temes d'Institut d'Estudis Catalans, és el que ens va fornir amb un esborrany d'estatuts, perquè esclar, van dir, escolta, si tirem gent endavant hem de fer uns estatuts. I ell ens va donar un esborrany del que eren els estatuts de l'Institut d'Estudis Catalans d'aquella època, estem parlant de l'any 77.
parlem de l'any 77 o finals del 76. Era per aquestes èpoques i la reunió de Perpinyà va ser el desembre del 77, jo no me'n recordo bé, però era quan hi havia les eleccions molt a prop i l'Enric no va poder venir, va dir, escolta, no puc venir de cap manera, tenia un acte electoral, no? La qüestió és que el nom va sortir d'allà. La idea inicial era de crear una sola associació internacional, però ens ho van treure del cap. Ens ho van treure del cap perquè van dir que això era complicadíssim, a més encara estàvem en una època que, escolta, estàvem parlant del 77, que encara la cosa no estava molt clara, tot plegat, i ens van recomanar que féssim dues associacions, una en l'estat francès i una a l'estat espanyol. Això és el que es va fer. Amb uns estatuts que pràcticament eren idèntics, uns en català, els altres en occità, i això és el que es va fer. I a partir d'aquí, doncs sé que ens reuníem, quan fèiem tot això ens reuníem a la confluència entre la Diagonal i el Passeig de Sant Joan. Hi havia un edifici allà que no sé qui, algun amic del Garriga, em sembla que ens deixava allà per reunir-nos. Un dels personatges que també venia era el Guillem de Fac, i més gent hi venien. Hi havia una germana, sense que es deia aquest Domènec, no sé si alguna d'elles per aquí, però també eren molt actives i venien allà. I llavors allà vam decidir una mica com fèiem això, no? I es va acordar que el CAOC català, a Batista i Roca fos el president, jo fos el vicepresident i l'Enric fos el secretari general. Això és el que es va acordar i això va ser el que va anar finalment a la fundació definitiva del mes de febrer, que heu vist aquí una representació. Això va anar més o menys així. Vam crear una revista, que amb això sí que vam coincidir amb el nom, que es deia Reviure, que em van fer uns quants exemplars, no sé si encara en teniu algun per allà guardat en els arxius del CAOC, però vull dir, es deia Reviure, i allà hi escrivien els catalans occitans la feinada que hi havia per aconseguir que t'arribessin els articles d'un i de l'altre i tot plegat, però això va anar tirant endavant i es havien fet moltes trobades, la Núria ja n'ha parlat, ja no vull insistir en això, però hi ha el tema de Montsegut. Montsegut va ser tot un espectacle, perquè vam tenir unes reticències per part de la Catalunya Nord increïble, perquè el Catalunya Nord deia, no, escolta tu, aquí, això els de Montpeller, tu, que els de Montpeller només es fan la punyeta, els de Perpinyà, escolta, aquestes coses típiques que la feinada que vam tenir per aconseguir arreglar-ho, això, no? I al final ho vam arreglar dient, sí, però escolta, la flama no vindrà de Montpeller, sortirà de Perpinyà. Vinga, sortirà de Perpinyà. I vam treure la flama des d'allà i la vam portar a Montsegut. I bueno, això va ser el primer any, devia ser, no sé, el juny del 78, devia ser, no em recordo ben bé, però em fa l'efecte que devia ser aquesta època. I llavors a partir d'aquí es va anar fent, ja amb menys reticències, però recordo que vam tenir unes discussions fortes amb, com se deia, el que gestionava el Castellet, no recordo el seu nom. No sé, no recordo, que hauria de fer memòria i no he tingut temps de preparar-me això, tenia aquí 4 notes que les he pres ara. I llavors a partir d'aquí va haver moltes trobades. Hi havia sempre algunes friccions entre el CAOC català i el CAOC occità, perquè el CAOC català era més purista, diguem, i el CAOC occità no era tan purista, perquè, esclar, el Robert Lafont, no sé si ens va afegir el Philippe Langevin i tota una sèrie de gent que parlaven francès. Esclar, això l'Enric Garriga el treia de polleguera, I jo li deia, escolta, tingues una mica de paciència, perquè, escolta, tu, això és la realitat de la vida occitània, m'entens? Què hi vols fer, I llavors es va anar creant una situació, després també el CAOC realment es dedicava molt més a el que diu la Núria, a fer trobades molt interessants de relació, diguéssim, de confraternització, jo diria, entre uns i altres, molt interessants i de trepitjar el territori, perquè l'Enric, jo crec que l'arxiu que deu tenir de fitxes deu ser increïble, perquè ella tot arreu on anava, apuntava, demanava, vull dir que era un secretari general molt eficient en aquella època, i la qüestió és que llavors va haver un moment que el Renofont i el Langevin i tots aquests que eren més
més lletraferits, eren universitaris i tot això, i escolta, el CAOC està molt bé, però per què no creem una fundació que també que col·labori amb el CAOC, però que es dediqui més a temes d'estudis i temes més científics i no sé què. I bueno, al final, doncs, escolta, ens va convèncer i vam crear la Fundació Occitana Catalana, em sembla que va ser l'any 90, com a complement. I després, una efemèride important, tant per al CAOC com per a la Fundació Occitana Catalana, va ser, i a més aquí tenim entre nosaltres l'inspirador, que és el Xavier Bada, aquí present, doncs de l'Eurocongrés 2000, se'ns va acudir, ell se li va acudir, i ell, escolta, hem de fer un congrés occitano-català. I jo dic, Xavier, però és el que demanes, tu muntar un congrés occitano-català. I al final em van acabar tant els uns i els altres que, bueno, van dir, vinga, va, tirem endavant. Entre la Fundació i el CAOC van tirar endavant aquest congrés. I va tenir un acte solemníssim d'obertura a Narbona, va ser l'any 2001 o coses així, va venir el Pujol i va venir també el, com se deia, el president, el Freixa, no, no és el Freixa, l'altre, el president de la regió, com se deia? No recordo ara, escolta, no sé, ho sento, no ho tinc apuntat i em sap greu, però en fi, mireu l'època que era el president, no sé què es deia, Blanc, potser? Blanc. No sé què es deia Blanc. Aquí, com sempre he hagut la teva política, si aquest és més de dreta, l'altre més d'esquerra, totes aquestes bestieses que al final acaben fent que les coses trontonin. Però vam aconseguir engegar aquest congrés, vam fer trobades a tot arreu, i àduc a les valls alpines del Piemont que parlen occità, i després una cosa més important que ha quedat d'això, i a més jo crec que hi ha el llibre aquest que és preciós, perquè aquí l'Enric Boia no hi és per aquí? No. No hi ha el Josep Boia, no? Bé, perquè vam aconseguir que el Museu d'Història de Catalunya organitzés una gran exposició occitana-catalana, una cosa espectacular. Més de 1.000 metres quadrats, una cosa fantàstica, on hi havia tota l'evolució de la llengua, però també de la literatura i de l'economia i tot fins a arribar als dies d'avui, fins a arribar al felibritge, fins a arribar, doncs, evidentment, en el Mistral i en el Vilanova i la Geltrú, el Víctor. O sigui, i aquí, doncs, aquí hi ha un llibre que no se suposa que el teniu. Hi ha tot el llibre d'aquesta exposició que és preciós, amb unes il·lustracions, perquè això va pagar la Generalitat, no sé el que li devia costar, però molts calés li devia costar. I per tant, doncs, això va anar molt bé. I ara, esclar, jo, si em permeteu, hauríem de parlar una mica del futur, perquè una cosa és parlar del passat, l'altra és parlar del futur. El futur, jo crec que hi ha una cosa que s'ha de convèncer els occitans, perquè a vegades els occitans, els catalans, es miren amb una certa reticència, no sé per què, però s'haurien de treure del cap aquesta reticència, perquè Catalunya és, si m'ho permeteu, doncs el paladí de les llibertats, del respecte a tothom i tal, no? Però és que Occitània, jo ho dic tal com ho veig, Occitània sense Catalunya no se salvarà. Això podeu estar segurs. Per tant, el primer que hem de fer és apuntalar Catalunya. Que si Catalunya acaba per ser lliure, podem salvar Occitània. N'estic convençut d'això. I, mentrestant, hi ha una sèrie de coses que podríem fer. Per exemple, que la TV3 fes més programes amb occità dels que fa. Això és el primer que podria fer. El segon que es podria fer és que aquests programes es veiessin a l'altre costat de la frontera. Perquè, esclar, a Catalunya Nord tenim la sort de que veuen TV3. I veure TV3 o no veure TV3 és com passar de la nit al dia. I això seria vital. D'alguna forma s'hauria d'aconseguir subvencionat, no en tinc ni idea, no? Però si hi hagués un missatge amb occità ben fet des d'aquí, perquè per altra banda, el que potser els occitans no saben és que aquí, en aquest lloc, la llengua occitana és oficial.
aquí, en aquesta sala. La llengua occitana és oficial. Tot Catalunya, ho dic, per això ho dic. Et sembla? Sí, No, ja acabo. després en el torn Ja acabo. i continuem aquest debat. Ja acabo. No, és que és un debat molt interessant. Ja acabo, però només simplement dir això. I llavors dir-vos també que nosaltres de la Fundació vam fer un llibre realment espectacular que es diu Les aportacions catalanes universals, tot el que ha fet Catalunya, que ha transcendit arreu del món, que l'hem fet també en anglès, l'hem portat per tot arreu, a la llibreria, a la Biblioteca dels Estats Units, ens van rebre expressament en un acte públic, aquests senyors que reben centenars d'obres cada dia, ens van concedir fer un acte públic per presentar aquest llibre, va ser una cosa espectacular, no? Bé, aquest llibre, jo el que suggereixo és perquè no fem una continuació d'aquest llibre amb les aportacions occitanes universals, que de fet es relliguen perfectament amb les catalanes, no? I simplement, doncs, amb això acabo i així ja podem entrar després. Pla mercès a totes per estreixir. Pendent aquests 40 anys, el que és passat per mantunes epocos. Maçó de segur és que tots temps nos havem mantingut fidels a la toco del primer juny. La promoció i difusió de la llengua i la cultura occitanos dins els països catalans. Ara havem ausit parlar de tot això que és estar al Lucao pendent a aquests anados. Us anem a racontar què és això que fa Lucao Puey. És segur que tot això que fem avui és mercès a l'efort de tot aquest món que ens han precedit, de tots els occitans que ens han ajudat quan ha calgut, especialment, com és dit, el senyor Enric Garriga Trullols, l'alma mater del CAOC pendent forçonados. Actualment, el CAOC fa la difusió del faig occità a través de 3 accions capitalos. La primera són els cursos de llengua occitana. Serà Meritxell, la vicepresidenta, que vos en parlarà. Una altra acció és la dictada occitana i la tresena és la pujada a Salau. La dictada occitana és verdaderament la gran festa de la llengua occitana, un eveniment força especial que consisteix en un concurs d'ortografia occitana i que és celebrat un cop l'any i de viatge simultani dins mai de 40 viles i vilatges d'Occitània i dels països catalans. L'UCAOC organitzam la dictada en Barcelona fa 30 anys i on hi ha amassat mai de 100 persones. La pujada a Salau és un acte que és celebrat al cor del Parc Natural de l'Alt Pirineu i de l'Ariejo. Fa 31 edicions de la primera pujada. És una jornada festiva i reivindicativa a 2.100 mestres de Nautó, justament a l'endreig on Occitània i els països catalans s'abracen. Cada primer diumenge d'agost, mai de 700 persones reivindicam tot això que nos unís. Els Pirineus com un lligam entre els pobles català i occità, una història comuna, unes llengües besunes, unes tradicions parieros i fin final tot això que nos reprotxa. De més, els altres esdeveniments que organitzam habitualment hi ha de parladissos, de taules rodondos, visites guiades, de sessions de cinema, viatges a Occitània, de presentacions de llibres, concerts, dansos, música, i tot això que ajudi a fer conèixer aquesta cultura tan pròxima a nosaltres i tan poc coneguda. Esperem que compartiu la nostra alegria per la commemoració d'aquests 40 anys. Malgrat aquesta celebració, no deixem d'oblidar que els catalans estem patint una dura repressió per part de l'estat espanyol, que ens ha tancat els nostres líders polítics a la presó o els ha empès a l'exili, que no ens permet expressar-nos lliurement i que de manera desesperant ens manté lligats. Gràcies un cop més a tots els que sou aquí. A l'occità li cal tant de suport com sigui possible. Gràcies a tots aquells que d'una manera o una altra heu treballat per l'occità.
i molt especialment aquells que heu col·laborat i col·laboreu amb el CAOC, els socis i voluntaris que sempre esteu a punt per donar un cop de mà com avui i que feu possible i sou la raó de ser de l'entitat. Soy iluso de poder partajar amb vosaltres aquest 40è aniversari del CAOC. Fa gairebé 20 anys que hi preni partido. Estem tots junts treballar per la llengua i la cultura occitanos amb tot nostre vam. Són estats 40 anys de conferències sobre l'occità per plan d'indretges, presentacions de llibres, etc. I mai recentment hem treballat intensament en oferir de tallers i cursos d'occità. Aquest onado fa 10 anys que l'ensenya Enric Garrigo Trullols, nostre amic, de president de l'entitat, m'encoratgé a preparar un curs d'occità, de llengua i cultures occitanos per oferir als catalans d'ací, que volguessin iniciar en aquesta llengua bessuna. Començarem amb el nivell A2, fa 10 anys, del cadre europeu de les llengües, i cada onado posarem ampliar els cursos d'uscos l'anado passado que arribarem al C1. I aquest onado hem començat també un curs de conversa i manteniment pels antics estudiants o pels que són avançats. Són 5 nivells de llengua i cultura occitanos que se debanen cada onado escolar a la seu del CAOC, en modalitat presencial i a distància, per arribar a tot el món de Catalunya. Cada onado havem mai d'un centenar d'estudiants, de diverses atges, formació acadèmica i quitoment nacionalitat. Mai de 300 persones són estados formados amb els cursos del CAOC, un gran capitado. I fa 4 anys que capitarem també d'oficialitzar de mai aquestes curses. En los fa activitats de formació permanent pel professorat del Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya. A mai dels curses, una gran bastida del CAOC actual, també facem tallers diversos pendent tot l'anado, tallers de danso, tallers de converso, tallers de films en occità. Pla de Mundo hi participen. Estem orgullosos de poder dir que jamais ha estat cancel·lat cap de taller per manco de participants. Esperem de continuar tal. Són 40 anys de treballar dur, i ne volem fa de mai. Per això hi treballem i continuem amb tot nostre mam per aquesta llengua i cultures que són també nostres. Mercès per prendre partit de tots vosaltres amb nosaltres. Pla mercès per vostre temps. Ara, doncs, és el moment d'obrir un torn de paraules abans de cloure l'acte, amb unes paraules de la directora general de Política Lingüística d'Ester Franquesa. Abans, però, com deia, obrim micròfon. El primer contacte amb la llengua occitana va ser a través del doctor Martí de Riquer a la Universitat de Barcelona en el curs de Filologia Romànica, i vaig tenir accés a tot el corpus dels trobadors, i a partir d'ahir vaig tenir relació amb vosaltres. Vaig viatjar fins i tot un any a Vilanova, que recordo un estiu molt maco. Ara, en aquest moment, el que volia preguntar-vos era el següent. Molt recentment, ahir mateix, si no m'equivoco, l'exdiputada de la CUP, Mireia Boya, estava molt preocupada per al nou model d'ensenyament que diu que l'aranès surt molt perjudicat. Què en penseu d'això? S'ha publicat, ho acabo de llegir i sincerament m'he quedat una mica preocupat. D'altra banda, sé que està assegurada la immersió lingüística tal com ha expressat el president Quim Torra. Moltíssimes gràcies. Vull vos remerciar aquesta camp. Penso que és força important l'existència del CAOC. Mai se força occità són pas trop ampliades el que se fa. Jo fa 20 anys que soy a Montpellier, he treballat de Montlas per l'occità, en de formació. D'acord. Valet a dir que volia dir simplement que hi ha l'impressió que en 20 anys que soy a Montpellier les causes avancen pas, pues leo al revés. Soy de sola de veure que cada cop hi ha menys de silencius, que el problema del militant occitanista és que en pas de mitjans, és que a més vosaltres, els del CAOC occità, aquella impressió que jo he d'acord, que havem pas de mitjans i que l'occità risca de desaparèixer a l'escola. Pensi que patissem de dues causes.
patissem e fin final són les mateixos. Penso que sabem pas, se mancam de mejam, se mancam de monedo, és una qüestió de politico, que els nostres elegits così són de pas de deixar crevar les llengües regionals, hi ha pas que l'occità. E se volets, segur que cal demandar de modelo, que cal quitxar de tots els nostres esforços per los fa escripir un peu d'argent. Això és una causa. Ma soprattutto ciò che nos manca ormai è una riconoscenza ufficiale. Vos valerei un esempio. Fuget un temps, mi rappelli pas en quin anno, il presidente della regione Nietxun Pirineu, che all'epoca era il consigliere Rudesa, non mi scappo, un Rai Sensi, che sapeva Sensi, che hi havia un encarregat de missió per la llengua occitana del funcionament de la regió a l'epoca e che un anno faguet un afficio, la regió faguet un afficio a me, pas que aquelles paraules en occità. Buon anno. Era un afficio a me il logo della regione e anche l'afficio che costava pas caro per il budget di una regione che era un stupida in laigo e anche l'afficio fuget strambordante perché tutto il mondo ne parlava e che per un cop la lingua occitana era ufficialmente riconosciuta per un'istituzione ufficiale. És això que ens manca mai. Va pla, sempre se non Jordi vol appunto chi cozzi che non. Mais c'est que il y a toujours un manque des médias qui enfin encore donc essagiant mais ce que vous dites mais ce qui est force marquant c'est-à-dire qu'avait une vis per des questions de politique et c'est pour dire também de politique inter-occitane desaparece sous le journal occitan semanier, c'est-à-dire la semaine, qui s'est arrêtée parce qu'il n'y a pas eu des médias. On crée un office public de langue occitane et il y a un média d'une semaine varégée per Claude à début. Est arrêté de l'Institut d'études occitanes, on vit sa étude démunie de 60 ou 70 del siècle. Donc, encore, c'est une force critique pour faire vivre la langue. Donc, maintenant, l'Université occitane, comme maintenant l'école occitane à Villeneuve, mais est de militantisme qui donc quand fait des médias qui c'est-à-dire des politiques ou politiques mais force magazine en peine c'est bien ouvert l'apéritif au moment de l'ouverture de l'université occitane mais quelque part mais puis après avec cas de corps des subventions que des ministres d'une an sur l'autre. Donc ça ne va pas plus comment maintenir aux exemples. Et encore, le problème grave também un problème de las escoles occitanes de Cascarandret, qui a fait une politique qui fait donc d'emploi ajude per d'emploi et qui peut impliquer des mondes pour la sécurité des enfants, pour le fonctionnement de l'école. Et encore donc se remise en question. Et donc il y a des médias, il y a des écoles calendrettes qui sont une force marée d'opposition. Et c'est aussi tard pas dans les écoles, ça pas un sérieux. Donc c'est un problème grave qu'il manque des médias et à raison de dire que ça n'est pas trop contenant. Et ça déjà bon, maintenir l'université occitane, faire des journalistes, d'accord, mais c'est toujours difficile de concrétiser, penser también aux acteurs, aux comédiens, aux canteurs, d'accord, qui vivent comme des difficultés pour pouvoir le métier d'exister.
És a dir, que hi ha una ràdio que es pot escoltar de públic, que és dit France Bleu, mais il y a une quota, une quota des chansons en français, mais il n'y a pas de cas de chansons en occitan, parce que pas à ma question, il n'y a pas de chansons à la radio publique, il ne s'existe pas de chansons en occitan. Pareil, quand en occitan, on parlerait d'exister d'aquelles radios. Il y a d'anglais qui parlent, mais il n'y a pas d'occitan. À cause du problème greu per l'occitan. I també explica també que el que occitan funciona per aquí. Mercès, Jordi, força interessants aquests punts. I després Tari, i així atenc la pregunta que s'ha adreçat a la taula perquè és candent, és en aquest moment de molt d'interès des del meu punt de vista. El primer que m'agradaria de respondre és que el que s'ha presentat és un document que no canvia cap model d'immersió lingüística del nostre sistema educatiu. Això és clar, això es pot respondre amb tota la contundència amb què em permet el meu càrrec. No hi ha canvi de model del nostre sistema educatiu. Per fer un canvi de model del nostre sistema educatiu, d'entrada no faria falta pas, només no es podria fer pas només amb una presentació d'un document, s'hauria de legislar i canviar la nostra llei de política lingüística, gairebé el nostre estatut, però la nostra llei de política lingüística, la nostra legislació de l'escola i a més s'hauria de fer amb una concreció de per on es canvia. El que sí que hi ha és la voluntat d'ordenar, i potser no s'ha fet prou encertadament la presentació d'aquest ordenament, però sí que es vol obrir el nostre sistema educatiu a la realitat canviant de la nostra societat en relació a les llengües, especialment a les llengües dels nostres infants a Catalunya, que abans eren duals, abans eren una, després eren duals, després clarament reconegudes les nostres dues llengües pròpies a l'escola i les tres que són oficials, i les altres llengües dels nostres infants, que són moltes, que són en conjunt gairebé unes 300, però que situades a l'escola fa una complexitat que s'ha de gestionar d'una manera diferent a com es gestionava als anys 80 en començar la nostra escola. I per tant el que hi ha en aquests moments és primer una presentació d'un document que no vol canviar el sistema, així respon curtet, i que demana ara en aquests moments una reflexió perquè sigui entès. També s'ha presentat un document que és molt tècnic i que fa referència a uns conceptes que la majoria de les persones que no són ni pedagogs, ni de didàctica, ni de sociolingüística acaben de gestionar prou bé, i per tant s'ha d'adaptar aquesta informació per poder-la explicar. I això és el que el Departament d'Ensenyament ha començat a organitzar per poder explicar amb més coneixement de causa i per poder ser més ben entès el que es pretén, que és atendre millor la nostra mainada, els nostres infants, reconèixer i donar prestigi a les llengües dels nostres infants que tenen com a primera llengua, aquesta és la voluntat, sense desatendre en cap moment la voluntat de sempre, amb la qual persistim, que el català com a llengua pròpia i única de tot el territori sigui la llengua de l'escola i la llengua occitana en la seva variant aranesa sigui la llengua també vehicular i de l'escola a la Vall d'Aran, amb la qual cosa persistim com a govern amb la voluntat, dificultat, que no és gaire fàcil, que els nostres infants quan acaben l'escola acabin coneixent les tres llengües que són oficials en el seu propi territori. L'aranès, a la Vall d'Aran, el català i el castellà. Això les dades demostren que és així i el que hem de fer és continuar treballant perquè aquesta qualitat
en la competència sigui bona i, a més, si és possible, que aquesta tercera llengua que també aprenen els nostres infants vingui complementada per algunes altres llengües que no són les llengües europees només. El francès, normalment l'anglès i el francès, sinó l'àrab, el xinès, que és la llengua de molts dels nostres infants. El govern i directora general de Política Lingüística de fer com correspon un agraïment al CAOC, que vol dir a les moltes persones que l'heu dirigit, perquè les coses no es fan soles, a les persones que l'heu dirigit, a les persones que l'esteu dirigint, a les persones que hi heu treballat de manera voluntària, que han estat al llarg de 40 anys moltes persones, i a les que hi esteu treballant de manera voluntària, a totes les persones que hi esteu associades. Us he de donar l'agraïment des del govern per aquesta feina feta i també emplaçar-vos a no defallir i a continuar treballant, ara miro cap aquí, potser millor, a continuar emplaçant-vos perquè aquesta feina que feu d'impulsar tant el català com l'occità i aquesta relació d'agermanament, d'afraïrament entre aquestes dues llengües la continueu fent. Jo us ho demano des del govern perquè el govern també necessita sempre que hi hagi aquesta força en la societat per fer la seva feina com correspon. Vosaltres sabeu que el govern de la Generalitat de sempre, des que va ser constituït i va recuperar la democràcia, va impulsar tant el reconeixement i l'oficialitat de la llengua pròpia com va començar a avançar també per al reconeixement de la llengua pròpia de la Vall d'Aran d'una manera a passos, diguem-ne, forts, continuats, potser no agegantats perquè les coses no són pas fàcils, però des del mateix moment, des dels anys 80, s'ha anat avançant d'una manera tan clara que podem dir que la llengua occitana té una força jurídica que no ha tingut mai a la resta del món i que la situació de voluntat del govern de fer un reconeixement per una llengua que és una part amb una força, diguem-ne, a l'altra, com deies allò, escambarlant, quan la força, diguem, ens hauria de venir de l'altra banda, doncs jo crec que demostra que el reconeixement del govern que ho ha fet i fa a la llengua occitana és important i que l'està fent ara directament, també donant suport a la mateixa institució que vosaltres representeu. Nosaltres donem suport als vostres projectes que heu explicat i que per molts anys en pugueu continuar fent més. Donem suport també a projectes d'altres entitats que fan projectes potser connectats amb el que demanàvem abans, més de música en occità. Estem intentant que hi hagi també aquesta part de vida en occità, a més del coneixement, que hi hagi també productes d'ús de la llengua que demostrin que la llengua és forta, és viva i que amb aquest coneixement i amb aquest ús i amb aquesta regulació que és el reconeixement jurídic i la societat que li dona força és el que nosaltres pensem que dona vida a una llengua, que és el valor polític, el valor social, el valor jurídic i el valor de les persones que la fan cada dia. Això ho creiem per al català, ho tenim molt clar, ho creiem també per a l'occità i avui que s'agermanen aquestes dues llengües aquí, doncs sí que jo voldria dir que necessitem aquestes 4 branques i que sense la social, sense la de les persones, difícilment podrem avançar. Si Catalunya s'apuntala, com deia el senyor Amorós, com volem i esperem d'una manera clara, ho podem decidir en plenitud ser i el que volem ser, estem segurs que aquest agermanament encara serà més gran amb la llengua que és nostra, patrimoni nostre, com és l'occità, i llengua del nostre estat veí, del nostre territori agermanat com és Occitània. Ens agradaria que l'estat francès no fos tan centralista com ens agradaria que l'estat espanyol tampoc no ho fos. Per tant, diguem-ne que treballem per 2 llengües que són nostres i són pròpies en un entorn que no ens és gens favorable, però perseverem gràcies també amb la vostra ajuda. Per molts anys més ho fem espelmes simbòliques per treballar conjuntament per les nostres llengües.
Moltes gràcies.